Dos. Germaneta, tens por? Sí, molta. Avui venen les abelles. Ja ho sé, esperarem. Sí. Hola. Què us passa? Tenim por d'aquí, de les abelles. Ah, ara anirem a dir-li. Espereu-me, que arribo. Què us passa, flors? Tenim por d'aquí, de les abelles. Sí. Vinga, anem. Oh. Espera'm. Oh. Escolteu, abelles, a les flors els feu por. Intenteu no fer-li mal, d'acord? Vale, vale. Ai, fa pessigolles. Sí. Ah, no em fa por. Bueno, ara que ja estem tots contents. Per què no fem una festa? D'acord, d'acord. A on? Al llac? No. A on? A la muntanya? No.